pintura del Sant Francesc de Zurbarán ingressa al museu el 1905 i ja pels documents que conservem de l'època podem veure que és una pintura substancialment transformada. El temps ha tingut una incidència important en aquesta obra, però no només per un tema d'envelliment dels materials, que també, sinó segurament per unes vicissituds viscudes de les que coneixem ben poca cosa, però que han deixat una petja molt important en aquesta obra, fins al punt que l'han transformada amb alguna cosa diferent al que va concebre Zurbarán al segle XVII. Però alhora també hi ha canvis de tipus formal, de tipus dimensionals. Sabem que l'obra ha perdut part del seu perímetre i, per tant, les dimensions que estem avui veient són més reduïdes del que haurien ser quan Zurbarán la fa, i fins i tot canvis de tipus conceptual. Parlem de canvis conceptuals perquè l'obra, quan entra al museu, ja entra amb una sèrie d'elements que estan ocults, que no veiem i que hem estat sense veure aquests 120 anys. Això d'aquí que estem veient és l'arpat aquesta. Continuat per investir. I quins són aquests elements? Doncs aquests elements són els que justament vinculen la pintura amb el relat que volia explicar Zurbarán, que no és altre que el de la visita del papa Nicolau V a la cripta. Per tant, tots aquests elements són essencials per entendre el relat. I justament aquests elements són els que no hi eren, els que nosaltres no vèiem. Tant és així que la versió que hi havia a Barcelona històricament s'havia considerat una versió més austera que les altres dues. Aquests elements sí els trobem en altres dues versions que existeixen al Museu de Belles Arts de Lió, una i l'altra al Museu de Fine Arts de Boston, i sobretot se situen al voltant de la figura de Sant Francesc. Al voltant de la figura de Sant Francesc, en aquestes dues versions es pot apreciar una mena d'arc que ens recorda una mena de fornícula per recordar-nos que aquesta visió es produeix a la cripta on hi havia el sant. Ens atonant per arribar a fer la restauració és que surt tota aquesta zona i es veu aquesta aquí. I després, sobretot, les arcades. Hi ha un altre element important que és la projecció que Sant Francesc fa de la seva ombra. Aquest element és molt important perquè ens està volent explicar que el papa Nicolau i el seu sèquit van entrar a la cripta il·luminats per la llum d'una flama. No sabem si una torxa o una espelma. En qualsevol cas, ens està dient que el lloc era fosc, que probablement era humit i que ells van tenir aquesta visió ajudats d'aquesta flama. I finalment hi ha un altre detall que nosaltres vèiem poc o molt desvirtuat, també per l'envelliment dels vernissos, que és el detall del peu. Al final de tot de la figura s'observa comença a sortir la figura del peu dret i això és un recurs que utilitza Zurbarán per explicar-nos que el papa Nicolau sembla ser que va voler aixecar el saial del sant per poder veure-li els estigmes, uns estigmes que Sant Francesc, per una qüestió d'humilitat, sempre va voler mantenir ocults.
La recerca amb la documentació de conservació i restauració relacionada amb l'obra de Sant Francesc de Zurbarán la podríem dividir en dos blocs. Un primer bloc que se centra en la lectura de les actes de la Junta de Museu de l'any 1905. L'any 1905 és la data en la qual ingressa l'obra al museu, i un segon bloc en el que hem centrat la recerca amb una lectura bibliogràfica dels catàlegs de les exposicions al museu dels anys 1905, 1915, 1930, també una cerca amb la documentació fotogràfica relacionada amb la peça, i inclús hem intentat buscar informes d'estats de conservació, informes d'intervenció i informes de préstec. L'acte del febrer del 1905 és important pel fet que consta l'ingrés de l'obra amb el nom de Fraile en Éxtasi de Zurbarán, i aquesta dada és rellevant perquè de fet ens diu que l'obra ingressa sense cap element que vinculi la figura de Sant Francesc amb la llegenda. En segon lloc tenim l'acte del maig de 1905, que també ens aporta dades importants en aquesta investigació, perquè aquesta obra la demanen en préstec a Madrid, en una exposició de Zurbarán, i la Junta de Museus en denega el seu préstec y alega que no es posible acceder a lo que se pide por su necesario proceder a la limpieza de dicha obra y a dotarla del marco correspondiente. Ens està dient que l'obra estava alterada, que no presentava un bon estat de conservació. En la investigació sobre la conservació i restauració, una peça clau ha estat una fotografia en blanc i negre que es conservava als arxius del museu, i que aquesta fotografia és molt possible que sigui del moment de l'ingrés de l'obra l'any 1905. L'hem descodificat per treure tota la informació de com va arribar l'obra l'any 1905. Quan l'obra arriba a restauració, la primera cosa que fem és un estudi profund, un estudi que ens permeti entendre no només quines han estat aquestes transformacions, sinó també que ens permeti conèixer millor quina era la tècnica pictòrica de Zurbarán, com va treballar per poder aconseguir tot aquest joc de llums i ombres. Però també un estudi que ens ajudi a fer una estratègia per saber com hem d'intervenir, amb què hem d'intervenir, sobre què hem d'intervenir. I, per exemple, va ser bastant revelador les proves que vam fer amb la radiografia, on es va veure que efectivament el nostre Zurbarán no era tan auster com havíem pensat, sinó que contenia tots els elements ocults, tapats, sota una capa negra. I aquesta capa negra la vam poder veure a través del microscopi. I aquí va ser quan això ens va determinar completament quina era l'actuació que havíem de dur a terme. Al laboratori hem analitzat mostres del Sant Francesc per veure sobretot la sobreposició de capes que a qualsevol obra el procés creatiu d'un pintor sempre deixa. No només el procés creatiu, sinó també les experiències, podríem dir, vitals de l'obra experimentat. En aquest cas, a l'obra de Sant Francesc, sabeu que no vèiem la policromia original perquè estava recoberta amb una capa negra que emmascarava totes les arquitectures del fons. El que hem fet és anar a analitzar la composició de cada una d'aquestes capes. Per exemple, a la primera capa, que és la capa de preparació, el que ja hem vist és que els compostos que hem determinat coincideixen totalment amb els fangs del riu Guadalquivir, que són els materials que s'utilitzaven per fer les preparacions sevillanes. Fins i tot contenen microfòssils de carbonat de calci que ens indiquen l'origen natural d'aquestes terres. A la capa pictòrica, el que ja hem determinat és que Zurbarán aconsegueix representar les llums i les ombres amb barreges de blanc de plom amb diferents pigments terres. Amb diferent proporció de blanc de plom aconsegueix les llums i fins i tot, en el cas de les ombres,
la qual cosa ens parla de l'austeritat, de l'economia de mitjans de Zurbarán, moltes vegades no hi posava pintura, sinó que aprofitava el cromatisme de la capa de preparació amb una veladura per crear aquest to fosc. I la capa sobreposada negra, el que hi hem determinat és que és una capa complexa, que té un negre mineral, que conté manganès però també molta quantitat de ferro, i a sobre hi ha el pigment negre d'ossos. Altres tècniques que s'han dut a terme han ajudat a matisar moltes de les coses. Per exemple, la reflectografia d'infraroig ha confirmat que és una obra que havia patit importants retocs. Per tant, ja ens estava apuntant que havia tingut una restauració com a mínim després que l'obra ingressa al museu. I el mateix ens ho estava dient la llum ultraviolada. La llum ultraviolada posa de manifest tota la pintura que s'ha incorporat en època posterior a la pintura de l'artista. La fase de neteja diria que es podria dividir en dues fases molt importants. Una va ser la retirada de les últimes capes de vernís que tenia, que estava molt oxidat i que havia alterat molt el to de la pintura, i l'altra, on la radiografia va ser el detonant de que hi havia una capa de pintura negra que tapava una part de l'obra que no vèiem, que estava sota d'una capa de pintura negra. Va anar molt bé un viatge que vam fer a Lió, on vam poder parlar amb la restauradora d'allà, ens va estar superoberts explicant els materials, tots els dissolvents que havien utilitzat, la tècnica, el que estaven fent, i això ens va donar també a nosaltres moltes pautes de què és el que ens podíem trobar aquí. Per retirar l'estrat resinós van fer servir una làmina de teixit absorbent, que és la mateixa que ens van aconsellar els restauradors del Museu de Belles Arts de Lió. A mesura que anàvem netejant i que vam estar retirant tot aquest estat resinós, vam veure com ens apareixia el clivellat, que fins ara quedava completament ocult. Amb fluorescència de raigs X vam aconseguir tenir el control en cada moment de no emportar-nos res de Zurbarán mentre que vam retirar la repintada. En tota la capa pictòrica, a part d'aquesta quantitat important de l'element ferro, la qual cosa ens ha sigut útil per fer un seguiment de la neteja, de l'eliminació de la capa, perquè amb fluorescència de raigs X hem pogut anar mesurant com disminuïa la intensitat d'aquest pic. També ha permès conèixer la composició, dissenyar d'una forma estratègica el procés de neteja. S'ha utilitzat, per exemple, un compost químic que el que fa és segrestar el calci, que això trenca les sals de calci abundants que hem vist en aquesta capa negra, de manera que s'ha pogut eliminar sent totalment respectuós amb les veladures originals que Zurbarán va posar. Durant el procés de neteja, una de les zones que vam veure que havien estat més malmesa i on van sortir més les antigues reintegracions va ser en l'acabament de l'hàbit. En allà vam veure que entre un plec i l'altre, en una antiga reintegració, ho havien interpretat com una línia recta. Llavors, el que es va decidir és que, tot i que fèiem una interpretació nostra, perquè no teníem una base física en l'obra per saber per on anaven els plecs, es va decidir refer tot el moviment del plec que creiem que hi era. Com el vam refer? El vam refer per un sistema que s'anomena tratejo, que és una sèrie de línies paral·leles que fan que a 2 metres de distància vegis l'obra perfectament acabada, però si tu t'apropes veus quina part ha estat feta per mà del restaurador i quina part és la pintura original. Estem a les reserves del Museu Nacional i aquí tenim un recull de marcs històrics d'època i d'estil que són còpies bones que se poden reaprofitar per quadres
emblemàtics, com en el cas del Zurbarán. Quan es va fer la intervenció de restauració del Sant Francesc, es va veure que es podia trobar un marc adequat, no es mengés tant el perímetre, el perfil de pintura, perquè si no la figura quedava retallada. Llavors vam venir aquí, vam seleccionar uns marcs i vam veure que havia un que era molt idoni, que s'adequava molt a l'estil, diguéssim, auster, de la representació del monjo. Jo crec que caldria dir que la part més emocionant de tota aquesta intervenció va ser mentre anàvem retirant la capa de pintura negra i anava sortint la ombra i les arcades de la composició. És com donar llum a una habitació, no?, que està en penombra i de cop veus tota la imatge amb tota la seva dimensió. Va ser molt bonic. Un cop estàs envernissant la peça, veus exactament tots els detalls, la modulació dels drapejats, els crivellats, i tens l'obra ja gairebé acabada. A mi m'agradaria pensar que aquesta intervenció no només ha recuperat l'estètica de l'obra, sinó també que amb ella s'ha recuperat el seu significat, perquè ara sí que podem percebre tot allò que realment està vinculant la pintura a la llegenda del Papa Nicolau. És més, aquesta intervenció el que ha fet és equiparar i posar al mateix nivell les versions de Lió, de Boston i de Barcelona.